Més d'un centenar de cardeuens es van concentrar al centre de la vila. El lema de la concentració, tal com deia la pancarta que precedia, ha estat «Ja no ens alimentem de molles, volem el pa sencer». El missatge a enviar seria, seguint una mica amb la dinàmica ja que portem des de l'anterior vaga, doncs contra la reforma laboral, també contra totes les polítiques d'austeritat i de retallades socials i contra aquesta manca de democràcia que hi ha actualment on els mercats dicten i els polítics que tenim governant executen i qui ho pateix són les classes populars i una mica la gent de sempre, la gent del carrer. I per això doncs, el nostre espai, que és aquest, que és el carrer, que surti a les places, doncs l'aprofitem i sortim per mostrar aquest rebuig. A nivell de comerç no hi ha seguiment habitualment, és una cosa que és relativament normal, tot i que sap greu, però jo entenc que és una vaga sobretot social, és una vaga de carrer, és una vaga de mobilització i, no, i la incidència en el comerç és relativament important. Bueno, jo tampoc li donaria molta importància perquè bueno, també és gent que necessita, necessita segurament obrir pel que ell considera oportú per sobreviure. I ja està, però sobretot l'important és que és una vaga de social, que és una vaga de carrer i que jo crec que és el canvi que hi ha potser en vagues d'altres moments històrics. La concentració ha començat amb la lectura d'un manifest per part dels convocants, manifest on es recordava la situació de precarietat laboral i social que s'està vivint i les retallades que estan duent a terme els diferents governs estatals i autonòmics. El 14 de novembre ha d'anar més enllà d'una sola jornada i ha de ser l'inici d'una lluita que pugui aturar les múltiples agressions a la classe treballadora. S'han d'aturar empreses, transports, comunicacions, administracions... Ha de ser una vaga de consum en què no es comprin productes i una vaga social en què ha de participar tothom que està patint les retallades i les reformes. Persones aturades, jubilades, estudiants, sense papers... Si no ens mobilitzem per impedir-ho, si pensem que no hi ha res a fer, la nostra misèria seguirà creixent mentre els poderosos es seguiran enriquint. Pel repartiment del treball i la riquesa i perquè la crisi la paguin els rics. Tot i que no està previst i davant la llau de participants, el comitè de vaga de Cardedeu ha decidit transformar la concentració en marxa i així iniciar la desfilada des del centre. Hola, sóc Rodrigo Rato. No, Rodrigo Raro. Ai, em deixes que et fiqui el dit al cul? Normalment ja ho faig, però mira... Avui tinc com aquella cosa, com que podem robar impunament i no ens importa el que li passi a la gent. Soc banquer, No passa res. Si voleu diners, feu-vos banquers. Així ho arreglarem tot, ja veuràs. Vinga! Els manifestants han recorregut l'avinguda Rei en Jaume, Àngel Guimerà, Mare de Déu del Pilar i fins a arribar a la plaça Joan Alzina. Un cop allà han desfet el camí per tornar al punt d'inici. Un cop a la plaça Sant Joan, s'ha llegit un segon manifest, aquesta vegada centrat en la situació de les dones. A més, el treball domèstic que realitzem de manera gratuïta perquè ens toca. No hem de caure al parany que ens han venut sindicats grocs i patronal sobre la conciliació laboral. Les jornades imposades per les relacions laborals són rígides i les dones ens veiem abocades a escollir entre reduccions de jornada i la feina a la llar.
Minuts més tard s'ha donat per acabada la jornada de reivindicació al carrer amb una traca i penjant la pancarta que ha precedit la marxa a la porta del local de Convergència i Unió. Estàs o no estàs fent vaga? I per què? No fem vaga, estem aturats. Depèn de quin motiu sigui, jo potser estigui d'acord. Per un lado sí, per l'altre no. Perquè me sembla que no adelantarem res. I home, sí que en faig. Entre altres coses perquè jo estic ara subvencionista, però la faria igualment. Home, hi ha motius més que suficients. Vull dir, és un sumando constant de coses negatives per als més dèbils i pels treballadors. Sempre toca la mateixa part de la societat, mai toques de dalt. Crec que està molt malament el país i algú s'ha de fer per reivindicar-nos. Sí que em faria, sí. No faig vaga, sí faig vaga, perquè he vingut a arreglar quatre coses. La veritat és que el que sí que he detectat que hi ha molt poca gent pel carrer, vaga el cos m'ho demana, sí, perquè motius crec que n'hi ha, ni molts. I ara ha sigut, mira, la veritat, venir aquí a arreglar quatre coses, si ve algú ho aprofitaré, però tampoc tinc la botiga oberta. Pràcticament estic fent vaga perquè treballo a Barcelona i no em va el transport públic, no em va Renfe. Llavors els horaris que em posa Renfe no són els meus horaris laborals, per això faig vaga, obligatòriament. Doncs no n'estem fent. Tot i que podem entendre tot el tema social que actualment està afectant el país i estem totalment en contra d'això, però pensem que des d'aquesta vaga no creiem que sigui des d'un punt de vista social representativa de ningú, perquè els sindicats actualment no són potser els que més podrien aixecar la paraula. I amb el dia a dia, amb un petit comerç, hi ha altres prioritats i altres coses que ens fan prendre la decisió de seguir treballant. Doncs bueno, jo estic fent vaga perquè considero que tot el que estan fent està ja desmesurat. Que siguem 35 alumnes a una aula, doncs no és necessari, no hem de retallar per aquí. I bueno, l'única solució que veig jo és sortir al carrer i manifestar-nos. Les retallades que estan fent i tot el que s'estan carregant, que hem lluitat, bueno, els nostres avis han lluitat durant molts anys per combatir el règim fascista que ens estan imposant i això és tot. Sí, sí, estic fent vaga. En un principi no em venia gaire de gust fer-la, perquè penso que quan no ens manipulen per un costat, ens manipulen per un altre. I total, estem totalment manipulats. Però al final l'única forma que tenim per poder explicar que no estem d'acord amb el que estan fent i que volem que busquin una altra solució, ja que els polítics tenen la responsabilitat de fer-ho, doncs és això, o sigui, com més gent s'apunti a la vaga, doncs és una forma de mesurar el no contentament, perquè després els que no fan la vaga diran, mira, només n'han fet tant, això vol dir que els que no han fet la vaga és que estan d'acord amb les nostres polítiques i amb les nostres maneres de fer, és simplement per això que estic fent la vaga. Doncs perquè el sistema no funciona actualment, el sistema està corromput i ha d'haver un moviment social perquè a canvi tot això. Sí, creo que sí, que nos hemos de movilizar y unirse toda la gente y conseguir cosas. No, jo he fet vaga per necessitat, per que els nens a les escoles fan vaga, doncs llavors algú se'ls ha de quedar a casa. Bueno, perquè creiem que s'ha de protestar una mica amb totes les retallades i això que estan fent. Sí que és veritat que potser no servirà de molt, però almenys és el que podem fer i crec que val la pena fer-ho. Treballem en un polígon on hi ha moltes empreses i ens obliguen una mica a tancar. O sigui, no és una vaga voluntària, és més aviat una vaga forçosa. Estic fent vaga perquè em sembla fatal el que estan fent els governs i vull manifestar-me jo també. Estem fent vaga perquè em sembla que això que està passant no està bé i que hem de protestar i hem d'exercir el nostre dret a protestar, a dir alguna cosa. Per totes les retallades que s'estan fent, no? Per els desnonaments i per tota la política de dretes que ens estan fent. Creus que hi ha altres maneres de reivindicar-te? No, i penso que la vaga és un bon sistema per queixar-nos, això és evident. No saps fins a quin punt pots arribar a fer força amb alguna cosa, però bueno, és un bon sistema. No crec, no en conec d'altres. Entre vagues i manifestacions és l'única forma de poder demostrar, o sigui, així en plan volum,
en plan gruix de gent, el nostre descontent. No? Suposo que el govern tindria de posar algú perquè la gent no es reivindiqui d'aquesta manera, no? Fent vaga així tan bèstia. Sí, i des del punt de vista del treball i del punt de vista d'actitud personal, amb altres coses, segurament, com quines, doncs, donant suport a algun altre tipus d'accions que no són la manifestació, amb la teva actitud a l'hora de dia a dia de recolzar diferents moviments i diferents gent que reivindiquen altres coses. No, home, la vaga no crec que arregli ni substancialment canviï res. Suposo que hauria de ser una cosa més continuada. I la vaga per si sola, bueno, és una manifestació del descontent, però no n'hi haurà prou amb això. Si el que es vol és canviar les coses, pues és un canvi de molta ampla volada i de molta més coses, no? Conscienciació, que només sigui un dia concret, sinó hauria de ser una espècie d'actitud social ja constant. En hores d'ara no tenim gaire opció tampoc. Sí, perquè jo crec que les vagues estan fent servir massa seguides i perden la importància que hauria de tenir una vaga. La vaga us hauria de fer poques i que tinguessin sentit. Que no és el moment de fer una vaga davant d'unes eleccions i després, perquè des d'ensenyament ja n'hem fet moltes i personalment estic veient que les retallades no s'aturen, que això continuarà igual i que no crec en fer vaga un sol dia, que la idea seria en tot cas fer una vaga indefinida. Però aquesta vaga l'únic que fem és doncs, afegir més diners a les arques del departament i ja està. Però que queda en plan doncs, una mica doncs, simbòlic. I protestar, doncs, intentem protestar de moltes maneres des del centre i fer altres accions. Avui a migdia farem una concentració de professorat a la porta de l'institut i busquem altres maneres de conscienciar la gent i de fer arribar el nostre missatge.